Hola, el tema d'aquest tutorial és el qüestionari en format test dins de la plataforma Moodle. A continuació presentaré 7 arguments a favor de l'ús de qüestionaris en format test, amb retroalimentació no immediata i sense possibilitat de corregir al moment dins d'un curs Moodle en l'aprenentatge d'idiomes. El primer argument que veurem és que aquest tipus de qüestionaris suposen un repte i exigeixen un alt nivell de concentració. Els qüestionaris en format test amb retroalimentació no immediata exigeixen als estudiants que es concentrin i donin el millor de si mateixos sense poder canviar res al moment. Un segon argument és el tema de la preparació per a l'avaluació. Aquest format, el format de qüestionaris en format test, simula l'experiència d'un examen, ajudant els estudiants a preparar-se per a les avaluacions sumatives i a desenvolupar habilitats d'aplicació de coneixements. El tercer argument és l'anàlisi i millora posterior. La retroalimentació no immediata permet als estudiants analitzar les seves respostes després de completar el test i identificar àrees d'aprenentatge addicionals. El quart argument és el tema de l'autoavaluació. Els estudiants poden avaluar-se a si mateixos a través de l'anàlisi de les respostes i la comparació amb la retroalimentació proporcionada. El cinquè argument és el foment de l'aprenentatge independent. Aquest format pot encoratjar els estudiants a buscar per si mateixos les respostes correctes i aprofundir en els conceptes. El sisè argument és que suposen un estímul de la reflexió. Després de completar el test, el qüestionari en format test, els estudiants poden reflexionar sobre les respostes donades, entenent els errors i millorant la comprensió de la matèria. I el darrer i setè argument seria el tema de la preparació per a l'aprenentatge continu. Aquest tipus d'activitat fomenta la necessitat d'aprendre de manera contínua, ja que els estudiants poden utilitzar la retroalimentació per preparar-se per a futures avaluacions. En resum, l'ús de qüestionaris en format test amb retroalimentació no immediata i sense possibilitat de corregir al moment dins d'un curs Moodle en l'aprenentatge d'idiomes pot ajudar els estudiants a desenvolupar habilitats d'examen, reflexió i aprenentatge independent, preparant-los per a avaluacions futures i un aprenentatge continu. Bé, això seria la informació més important sobre el tema de qüestionaris en format test dins de la plataforma Moodle. Un salut.